el primer esmorzar informatiu del Fòrum Europa Tribuna Catalunya d'aquest any amb el patrocini d'Assistència Sanitària i del Grupo Santander. El primer convidat amb el que comencem aquests actes del 2016 és el pare abat Josep Maria Soler, abat de Montserrat. Té la paraula, en primer lloc, Arturo Sant Agustín, escriptor i periodista. Bon dia. Per respecte al pare abat i per respecte a tots vostès, llegiré la meva intervenció i la faré en castellà perquè escric en castellà i el meu català no és tan bo com el del pare abat. Ricevete tutti, recibid a todos. Puedo asegurar que esta divisa benedictina, que el abad Josep María Soler siempre tiene muy presente. Pero antes de hablar de esta divisa, permítanme llevarles a Roma, ciudad en la que a veces y en determinadas universidades pontificias he coincidido con el abad Soler. Hace pues unas semanas, en Roma, en el Vaticano, tras abandonar el despacho de mi amigo Giovanni María Bellán, el director del Observatorio Romano, crucé la Porta de Sant'Anna y me dirigí a un restaurante familiar donde había quedado citado con un influyente cardenal italiano. Y como siempre que comparto con ese cardenal, también amigo, unas alcachofas a la romana, su plato favorito, acabamos hablando de Montserrat y, por supuesto, de su abad Josep María Soler, según el cual la sociedad está secularizada, pero no lo están las personas, que se preguntan, que se siguen preguntando, que buscan y que siguen buscando respuestas. Los milagros son eso, milagros, pero yo siempre he valorado y admirado que Montserrat, a diferencia de otras abadías y monasterios a los que las personas acuden buscando un milagro, apostara muy decididamente por la cultura. Eso me dijo el cardenal italiano, que siempre que habla con un periodista, aunque sea amigo, suele referirse a otro cardenal italiano, también influyente, que en cierta ocasión, al aterrizar en el aeropuerto de Chicago, fue fusilado a preguntas por algunos colegas. Uno de ellos, el más osado, le preguntó: «Cardenal, ¿piensa usted visitar alguna sala de fiestas nocturna?» El cardenal le respondió a la italiana: «Ah, pero hay salas de fiestas nocturnas en Chicago». Al día siguiente, el titular que presidía el artículo escrito por el colega osado era este: «El cardenal X pregunta si hay salas de fiestas nocturnas en Chicago». Pues bien, el abad Josep María Soler suele ser también víctima de algunos titulares similares, algo que espero no ocurra mañana. Y ahora sí, ricevete tutti, recibid a todos. Puedo asegurar que esa divisa benedictina es en Montserrat una feliz realidad, algo que quizá muchos ignoran. Yo, afortunadamente, no. Nunca he sido un periodista cómodo y espero no serlo nunca. Y, sin embargo, pese a esa incomodidad, siempre soy bien recibido en Montserrat y eso se lo tengo que agradecer al abad Josep María Soler y también al prior Ignasi Fosas. O sea que mientras algunos en Cataluña han pretendido últimamente que el abad Soler no me invitara nunca más a saborear en el refectorio de la comunidad monserratina la mejor sopa de cebolla del mundo, aquí estoy, presentando a ustedes a un verdadero hombre de diálogo, a alguien que, pese a algunos ladridos en la noche, siempre ha dicho que Montserrat es, como su montaña, un conglomerado de muchas realidades. La niebla vela y desvela. La niebla nos enseña, pues, a tener esperanza. Esto fue lo que me dijo en cierta ocasión, en cierto amanecer monserratino, con densa niebla, el abad Josep María Soler, atento observador también de los fenómenos naturales. Creo que mientras el abad Soler hablaba de la niebla, a mí me dio por pensar en un lugar barcelonés tan céntrico como la plaza de Sant Jaume. Quizá no piensen mal, porque la plaza, también la plaza del mercado, es para el abad Soler el símbolo del espacio público de nuestra sociedad. Y sí, la plaza de Sant Jaume es también, inevitablemente y a su manera, una plaza de mercado. Afirma el abad Soler que la vocación de Montserrat es decir a sus hermanos en la fe y a todos los que entran en contacto de una manera u otra con la realidad monserratina, una palabra que les ayude en su camino, que les reconforte, que les ilumine. Esta irradiación hacia afuera me parece, dice el abad Soler, que queda bien expresada en la referencia simbólica a la plaza.
Cierro comillas. De modo que si el alma de los monjes monserratinos se encuentra en el desierto del monasterio, una de sus dos orejas está también muy atenta a todo lo que se dice y acontece en la plaza, también en la plaza del mercado. Esa imagen, la plaza del mercado, como espacio público donde las personas compran, venden, hablan, se informan y confrontan ideas y opiniones, el abad Soler se la tomó prestada a Basil Heumann, cardenal y abad benedictino del monasterio inglés de Ampleforth. La niebla vela y desvela. La niebla nos enseña, pues, a tener esperanza. Creo que esta frase, disculpen si insisto, creo que esta certeza puede ser muy útil en los momentos convulsos que estamos viviendo y en los que sin duda viviremos a ambas orillas del río Ebro. Monje benedictino desde 1975, sacerdote desde 1981 y abad de Montserrat desde el año 2000, José María Solé, que tuvo un abuelo con carro a bordo del cual iba a coger tomates, puede ser irónico, es decir, que es una persona comprensiva. José María Soler, licenciado en Teología Sacramentaria por el Pontificio Ateneo de San Anselmo, que está en Roma, nació en Santa Eugenia de Ter, Girona, pero como durante unos años vivió y estudió en Sabadell, los sabadellenses se quejan de que en muchas de las reseñas biográficas que le hacen no aparezca nunca Sabadell. Esta población está presente en su biografía porque a ella fue destinado su padre cuando trabajaba en el Banco Hispanoamericano. El abad Soler estudió en el Colegio de los Claretianos de Sabadell y en el mismo, durante el bachillerato, fue alumno del entonces profesor y ahora obispo Pere Casaldáliga, que siempre fue un problema para el Vaticano y que sigue siendo una leyenda en su país de adopción, Brasil. Quizá deberían saber que en determinado colegio José María Soler tuvo problemas con sus superiores por utilizar la barandilla de una escalera como tobogán y que antes de tomar los hábitos participó en una película de su amigo, el director de cine Francesc Belmont, y que tuvo amores platónicos en su adolescencia, es decir, que siempre ha sido humano. Algo que no sé si se podría decir de todos los abades que en las diferentes abadías han sido. José María Soler es también visitador de la provincia hispánica benedictina de la congregación sublacense. El abad Soler, quizá por su peinado con raya, siempre me devuelve a aquellos retratos tan puestos que nos hacían el día de la primera comunión. Tengo observado que en su mirada, reparen por favor en ella, se encuentra uno de los rádares más avanzados de Cataluña. Quizá por eso es capaz de escuchar las preguntas más osadas de algunos periodistas sin pestañear y de responder con esa ironía educada e incluso prudente que casi siempre se intuye en su sonrisa. Y eso, créanme, desarma al interlocutor que se le acerca con pistola o fusil ametrallador. Algún día los expertos descubrirán que las dos sonrisas más dignas de estudio de Occidente son la de la Gioconda y la del abad José María Soler. Y permítanme acabar recuperando el sabor de la sencilla y hogareña sopa de cebolla que yo he tenido la suerte de paladear en el refectorio del monasterio de Montserrat. Y no crean que invento o frivolizo. San Benito se preocupó muy mucho de que sus monjes comieran platos sencillos, pero muy bien cocinados. Aquella primera sopa de cebolla monserratina me explicó mejor la abadía benedictina que todos los libros y artículos que había leído sobre la misma. Aquella primera sopa de cebolla me demostró que en Montserrat saben recibir, escuchar, opinar e incluso preguntar. Y todo eso lo hacen bien porque reflexionan, porque cultivan diariamente la reflexión. Todos sabemos que los monasterios contribuyeron a crear Europa. El abad Soler, que es muy consciente de ese hecho, a veces se pregunta qué papel han de interpretar las monjas y los monjes en la estructuración de la Europa del siglo XXI. Y se responde preguntándose si en estos tiempos alguien espera algo de las monjas y de los monjes. Abro comillas, la experiencia monástica, dice el abad, puede contribuir a hacer un país y una Europa más humanizada, dotándola de un alma espiritual, sin olvidar las numerosas aportaciones culturales que los monasterios hacemos en el momento presente. Y bien, así veo yo al abad José María Solé, verdadero hombre de diálogo, algo que siempre es necesario, pero que en estos momentos en nuestro país es urgente. Por diálogo, el abad Soler entiende el intercambio de palabras entre dos personas, y no de cualquier palabra y mucho menos de palabras fuertes, impositivas, o de un grito o un insulto, sino de palabras razonadas, fruto del saber escuchar y de la reflexión. Y si eso es posible, esas palabras han de estar bien dichas.
El diálogo es, pues, para el abad Soler, el fruto de la inteligencia. Gracias a todos ustedes por soportarme y gracias al padre abad José María Soler por las sopas de cebolla que espero seguir disfrutando en el refectorio de Montserrat pese a esta presentación. Gracias. Bon dia a tothom. Gràcies, amic Arturo, per aquesta presentació simpàtica, amena i, d'altra banda, diríem, amb profunditat en alguns dels temes que has tocat, encara que semblava que podia ser una cosa més superficial. A sota hi ha contingut. Gràcies. I abans de parlar voldria fer dos advertiments. El primer, això que ha dit de la comparació del meu somriure amb el de la Gioconda, no té res a veure ni és un argument a favor dels que diuen que les muntanyes del fons del quadre de la Gioconda són les muntanyes de Montserrat. Això ho deixem als entesos. I l'altre és que no els parlaré de la sopa de ceba que fan a la cuina del monestir, sinó que els voldria parlar del fet religiós en la societat democràtica i, dintre d'aquest àmbit, de la posició de l'Església Catòlica en la societat democràtica. El papa Francesc, parlant al Consell d'Europa el 25 de novembre del 2014, oferia la col·laboració de la Santa Seu per realitzar plegats, deia, una reflexió a tot camp, perquè s'instauri una mena de nova àgora en la qual tota instància civil i religiosa pugui confrontar-se lliurement amb les altres, si bé, continuava dient, en la separació d'àmbits i en la diversitat de posicions, animada exclusivament pel desig de veritat i d'edificar el bé comú. I això, deia encara, pel fet que l'Església, a partir de la seva experiència secular de la persona humana i malgrat els pecats dels seus fills, no busca més que servir i donar testimoniatge de la veritat. No ens guia res més, fora d'aquest esperit, a encoratjar el camí de la humanitat. En altres paraules, podríem dir que l'Església, malgrat les fallades i fins i tot sorolloses d'alguns dels seus membres, és portadora d'una saviesa de vida que li ve de la relació sobre els ensenyaments, de la reflexió, vull dir, sobre els ensenyaments del seu mestre Jesús. Hi ha molts temes, deia encara el papa, i de molta actualitat, en els quals l'Església Catòlica pot col·laborar a un enriquiment mutu, drets humans, dignitat del treball, atur, acolliment dels immigrants, atenció a les formes de pobresa i de marginació, economia al servei de les persones, protecció del planeta, etc. Aquest plantejament té una doble dimensió. D'una banda, tot el que fa referència a l'aportació que pot tenir el fet religiós a la societat democràtica i, de l'altra, l'evolució del pensament de l'Església Catòlica tal sobre com es veu ella mateixa en la societat democràtica, particularment des del Concili Vaticà II, clausurat ara fa 50 anys, que va marcar un canvi de rumb important en aquest aspecte. Veient els debats que suscita, podem dir que és un tema, el de la fet religiós en la societat, de molta actualitat i a diversos nivells, tant de la societat civil com de l'administració, des de l'europeu fins al municipal. És un tema que cal reflexionar no pas des de la polèmica, sinó des d'un diàleg sincer, i en el qual cal superar postures de tipus decimonònic i també les dificultats de certs àmbits religiosos
per admetre l'autonomia del poder legislatiu. Actualment es dona un debat intel·lectual i també apareix una problemàtica concreta sobre llocs de culte, ús de símbols religiosos en espais i institucions públics, la presència de càrrecs públics en celebracions religioses, la presència pública de l'Església Catòlica, etc. etc. Aquest matí voldria contribuir a fer una reflexió serena sobre aquest tema. Deixant de banda els estats teocràtics i els nacionalcatolicismes o equivalents, les polítiques públiques a l'hora de tractar el fet religiós es poden reduir a 3 models. Primer, un model excloent, que combat la presència del fet religiós, del discurs, dels símbols religiosos dins la societat i que només admet, si de cas, la fe en l'esfera purament privada. Un segon model és un model d'indiferència, que pretén oblidar el fet religiós i per això sol procurar que vagi minvant en la societat o només en tolera les expressions més populars. I tercer, un model inclusiu que valora el fet religiós com una aportació positiva al procés de realització de les persones, a la promoció dels valors i a la cohesió social. Aquest tercer model és també el que contempla la Constitució espanyola en el seu article 16, quan parla de la confessionalitat de l'Estat. I és, a més, el que des del Concili Vaticà II promou oficialment l'Església Catòlica. Sovint és esmentat amb una expressió que ve del papa Joan Pau II, amb el nom de sana laïcitat. Val a dir que el 10 de novembre passat, el cardenal Lluís Martínez Sistac, jurista competent i aleshores arquebisbe de Barcelona, va dedicar a aquest tema el seu brillant discurs d'entrada a l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació de Catalunya amb el títol d'Estat laic i societat, pluralitat religiosa. Segons aquest model inclusiu, en la construcció d'una societat laica hi participen 3 actors principals: els creients de diverses religions, els no creients i les institucions públiques, fonamentalment l'Estat en tots els seus nivells. Els 2 primers, el dels creients i el dels no creients, han de cercar de presentar els seus models ètics per mitjà del diàleg, de la tolerància, de la col·laboració i de la generositat. En canvi, l'Estat i les altres administracions públiques han de vetllar per l'interès general sense pretendre imposar cap ideologia partidista servint-se dels mitjans que tenen al seu abast, és a dir, han de contribuir al bé comú. En aquest sentit, les característiques d'un estat laic o de sana laïcitat són la confessionalitat, l'autonomia respecte als magisteris religiosos i les cosmovisions filosòfiques atees o agnòstiques, la neutralitat ideològica, la independència i separació de l'Església o d'altres confessions religioses, la defensa de la llibertat religiosa i de la llibertat de consciència. En el cas concret del nostre país, cal tenir present d'una banda que gran part de la nostra cultura, així com de tota la cultura occidental, no és intel·ligible sense el codi cultural que prové de la Bíblia, a més del grecoromà i del de la Il·lustració. I també cal tenir present el fet que el cristianisme, i concretament l'Església Catòlica, han tingut una importància molt gran en la nostra cultura, en el pensament, en la música, en la literatura, en la pintura, en l'arquitectura, en la configuració de tradicions i de calendaris festius, en la geografia, etc. Però d'altra banda, cal tenir present també que actualment, tot i haver-hi al nostre país un nombre majoritari de persones que es defineixen cristianes i més concretament catòliques, sigui de cultura o de vivència personal,
La nostra societat s'ha fet més diversa pel que fa al posicionament sobre la religió. Hi ha més persones que no pas fa uns anys que es defineixen com atees o agnòstiques. I a més, amb la immigració i amb l'obertura a altres corrents espirituals, ha augmentat d'una manera molt notable la diversitat religiosa amb la qüestió de drets i deures que comporta. Davant d'això, tota administració, del nivell que sigui, estatal, autonòmica, local, etc., ha de veure com a cosa positiva la vivència religiosa i ha de tenir una política pública sobre el fet religiós. Un fet que no és només una qüestió privada, com de vegades s'insisteix a dir, sinó que, tot i arrelar en l'àmbit personal privat, té una dimensió comunitària i, per tant, una dimensió pública. He pensat que podia ser útil exposar ara molt breument la visió de que l'Església Catòlica té d'aquest tema des de la perspectiva que li va obrir el Concili Vaticà II i des de la consciència de viure en una societat democràtica i religiosament plural. El Concili Vaticà II obre un canvi de perspectiva molt notable en la relació entre l'Església Catòlica i la societat moderna. El text fonamental que serveix de pauta fins als nostres dies és la Constitució Conciliar Gaudium et Spes sobre l'Església i el món contemporani. Parla de la dignitat de la consciència. La consciència, diu, és el nucli més secret i el sagrari de l'ésser humà. Per la fidelitat a la consciència, els cristians s'uneixen a altres homes i dones per cercar la veritat i per resoldre en la veritat tants problemes morals com sorgeixen tant a la vida individual com en les relacions socials. Aquesta fidelitat a la consciència és la base de la llibertat i, per tant, de la sana laïcitat o laïcitat positiva. La Constitució Conciliar tracta també de la justa autonomia de les realitats terrenes i, a partir de l'autonomia legítima d'aquestes realitats, precisa el servei de l'Església a la societat. Diu que l'Església reconeix tot allò que hi ha de bo en el dinamisme social contemporani, principalment l'evolució vers l'unitat, el procés d'una socialització i associació civil i econòmica, i que vol contribuir al bé comú de la societat dels nostres dies amb el dinamisme que li ve de la fe i de l'amor evangèlics viscuts pels seus membres. I explicita que l'Església no pretén l'exercici amb mitjans purament humans de cap domini extern. Dels textos conciliars se'n dedueix que l'Església reconeix la llibertat religiosa, la no confessionalitat de l'Estat i la igualtat jurídica dels ciutadans. Efectivament, la comunitat política i l'Església són independents i autònomes, l'una de l'altra en el propi camp. Totes dues, per bé que a títol divers, estan al servei de la vocació personal i social de les mateixes persones humanes. L'Església té per legítima, per tant, una sana laïcitat de l'Estat, en virtut de la qual les realitats temporals es regeixen segons les normes que els són pròpies, sense excloure, però, els referents ètics. Em sembla molt il·lustratiu en aquest sentit un text signat pel papa Benet XVI, fent veure com la unió de l'Església i l'Estat és negativa fins i tot per a la missió mateixa de l'Església. Diu Benet XVI: l'imperi cristià ja va intentar aviat convertir la fe cristiana en el factor de la unitat imperial. El regne de Crist, per tant, havia de prendre la figura i l'esplendor del regne polític. La debilitat de la fe, la debilitat terrenal de Jesucrist, havia de ser sostinguda pel poder polític i militar. En tots els segles i de diverses maneres ha existit aquesta temptació d'assegurar la fe amb el poder. I aquestes abraçades sempre li han fet córrer el risc d'ofegar-la.
la lluita per la llibertat de l'Església, la lluita per evitar que el regne del Crist no s'identifiqui amb cap credo polític, s'ha d'emprendre al llarg de tots els segles. Efectivament, la fusió entre fe i poder polític sempre té un preu. Al final, la fe es posa al servei del poder i es doblega a les seves conveniències. Fins aquí el papa Benet XVI. França, que és un país de tradició laica consolidada, té un episcopat que fa uns anys va escriure una carta col·lectiva adreçada a la societat francesa en general, en la qual deien: la separació entre l'Església i l'Estat, després d'un segle d'experiència, pot ser vista com una solució institucional que ofereix als catòlics de França la possibilitat de ser actors lleials en la societat. Afirmar això, continuaven dient, equival a reconèixer el caràcter positiu de la laïcitat, no tal com va ser els seus orígens, quan es presentava com una ideologia conqueridora i anticatòlica, sinó tal com ha arribat a ser, després d'un segle d'evolucions culturals i polítiques, un marc institucional i alhora una actitud d'esperit que ajuda a reconèixer la realitat del fet religiós, especialment del fet religiós cristià, en la història de la societat francesa. Això implica, deien encara els bisbes de França, que l'Església no ha d'imposar, sinó de proposar el seu missatge. D'una banda, doncs, cal insistir en la distinció entre l'àmbit polític i el religiós per tutelar tant la llibertat religiosa dels ciutadans com la responsabilitat de l'Estat envers ells. I d'altra banda, cal adquirir una més clara consciència de les funcions de la religió per a la formació de les consciències i de la contribució que pot aportar al costat d'altres instàncies per a la creació d'un consens ètic de fons en la societat. Sobre aquest tema de la creació d'un consens ètic, és bo de citar les paraules que el papa Benet XVI va pronunciar al Westminster Hall del Parlament de Londres davant dels parlaments de les dues cambres, dels Lords i dels Comuns, del govern britànic, dels antics caps de govern i dels ambaixadors acreditats al Regne Unit. Amb quina autoritat, deia, es pot apel·lar per resoldre els dilemes morals? A quina autoritat es pot apel·lar? Aquesta qüestió ens porta directament als fonaments del discurs civil. Si els principis morals que sostenen el procés democràtic no es fonamenten per la seva banda sobre res més que sobre el consens social, aleshores la fragilitat del procés es mostra en tota la seva evidència. Aquí hi ha l'autèntic desafiament de la democràcia. La qüestió central que està en joc, doncs, és la següent: on es pot trobar el fonament ètic per les opcions polítiques? La tradició catòlica, deia Benet XVI, sosté que les normes objectives que governen la recta manera d'actuar són accessibles a la raó, prescindint del contingut de la revelació. Segons aquesta comprensió, el rol de la religió no és tant el de fornir aquestes normes, com si aquestes no poguessin ser conegudes dels no creients, i encara és menys el de proposar solucions polítiques concretes, cosa que està totalment fora de la competència de la religió, sinó que el seu rol, més aviat, és el d'ajudar a purificar i a fer llum sobre l'aplicació de la raó en el descobriment dels principis morals objectius. Per això, el món de la raó i el món de la fe, el món de la secularitat racional i el món del credo religiós, tenen necessitat l'un de l'altre i no haurien de tenir por d'entrar en un profund i continu diàleg pel bé de la nostra civilització. La religió, en altres paraules, per als legisladors no és un problema a resoldre, sinó un factor que contribueix d'una manera vital al debat públic de la nació. Aquesta posició reflexiva de l'Església Catòlica
pot ser compartida per molts creients d'altres tradicions religioses i per altres persones no creients. Junts hem de col·laborar al bé de les persones. Cal, doncs, promoure i encoratjar el diàleg entre la fe i la raó en els diversos nivells de la vida del nostre país. Amb aquestes reflexions no he volgut fer altra cosa que subratllar la necessitat que tenim, també a casa nostra, d'establir un diàleg sincer entre el món de la fe reflexionada i el món de la secularitat racional. Com deia el text dels bisbes francesos que he citat, els cristians, i més concretament els membres de l'Església, som i volem ser actors lleials en la societat, tot respectant l'autonomia de l'Estat i de l'Església i buscant d'estar al servei de tots els ciutadans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pare Abat, per les paraules. Comencem el torn de preguntes que, com que avui és el dia que és i passarà el que passa, moltes són de l'àmbit polític del país. Per exemple, en primer lloc li demanen què és el que demana vostè al nou president de la Generalitat, Carles Puigdemont, que avui prendrà possessió del càrrec. Precisament he parlat de la separació d'Església i Estat i, en canvi, doncs les preguntes... Val a dir que quan vaig triar aquest dia pensava que seria un dia tranquil perquè hauria passat el 27 de setembre, però vaja, la cosa ha anat així. És difícil de sintetitzar en poques paraules el que li demano, però en tot cas, d'una banda, una dedicació, com vaig veure que havia dit ell, doncs intensa al servei del país, que vol dir el servei de les persones. També hi ha tota una dimensió que em sembla que és molt important, que és en l'àmbit social, en l'àmbit de les zones de pobresa, d'exclusió, que demanen, encara que les dates econòmiques i més aviat milloren i són optimistes, però en el dia a dia de molta gent encara la situació de pobresa es fa sentir i més aviat cada vegada continua havent-hi gent que queda més exclòs o que li falten el necessari per viure. Demanaria també aquesta atenció social i, d'altra banda, també un diàleg amb tots els agents de la societat per construir un país que pugui anar endavant, però que sigui realment al servei de tots els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, amb una actitud de diàleg envers tothom. Em sembla que estem en un moment que tots hem de posar-hi de la nostra part per sortir d'aquesta situació, i és important aquí el tema també del diàleg i del diàleg amb totes les diverses maneres de pensar que hi ha en el nostre país. Hi hauria una segona part de la pregunta, que és què ofereix Montserrat al nou president de la Generalitat? Bé, Montserrat ofereix al nou president de la Generalitat, com ofereix a tothom, doncs un espai d'acolliment, un espai de diàleg, un espai de reflexió, de serenitat, un espai també de col·laboració per buscar el bé dels ciutadans. Ofereix, evidentment, si no seríem un monestir, també la nostra pregària pel bé del nou govern i que en el fons és pregària pels ciutadans, pel país. Ofereix també, i això des de fa molts anys que també ho fem, tot un servei a la nostra cultura a través dels diversos àmbits culturals, sigui les publicacions, sigui el museu, sigui la música, l'escolania, etc.
també un lloc de reflexió per part dels monjos i una reflexió que després es pot traduir, sigui en paraules, sigui en articles, etc. Un espai de reflexió. I d'altra banda hi ha un altre aspecte que en aquest és Montserrat, potser li ofereix algunes dificultats, i és que el president de la Generalitat és el president del Patronat de la Muntanya de Montserrat. I com sap el senyor Joan Rigol, a la muntanya de Montserrat hi ha moltes necessitats i no sempre els recursos arriben i per tant també en aquest sentit li ofereix alguns problemes. Vostè i el president i el futur president del país són de la mateixa terra. La Marta Vallès, de Catalunya Ràdio, li demana que valori la figura i el perfil de Carles Puigdemont. A veure, encara que siguem de la mateixa terra, com ha dit l'Arturo Sant Agustín, jo de petit vaig anar a viure a Sabadell, encara que és veritat que quan fan el resum de la meva biografia Sabadell no hi surt i els sabadellencs se'n queixen, i per tant tampoc no en tinc un coneixement profund. Puc dir, d'una banda, que sé que a Girona els ciutadans i ciutadanes estan contents de la seva gestió com a alcalde. Puc dir també que hi he parlat 3 vegades i he tingut una relació cordial i que em sembla que és una persona responsable i que sap com s'han d'anar superant els problemes, i per tant crec que en aquest sentit podem esperar que faci un bon servei a Catalunya i que el faci també. La impressió que jo n'he tingut és que és una persona de diàleg, que sap també compartir amb altres formes, sigui a nivell polític, sigui en altres nivells de pensament diferent. I l'última vegada que vaig parlar amb ell, i en aquest sentit li agraeixo, a mi em van convidar a fer el pregó el mes de setembre del barri de Santa Eugènia on vaig néixer. Quan jo vaig néixer a Santa Eugènia, allò era un municipi independent, ara és un barri de Girona que ha canviat molt, però em van convidar a fer el pregó de Festa Major aquest any i vaig anar, i l'alcalde va venir a escoltar. En aquest sentit també hi ha un agraïment per aquesta deferència que va tenir amb mi. L'Aitor Álvarez, de la cadena SER, li pregunta quina ha de ser la posició de l'Església en aquesta legislatura que ara comença, que és la de la desconnexió. La posició de l'Església ha estat la que l'Església ha anat manifestant, sobretot l'Església a Catalunya i a la Conferència Episcopal de Catalunya, i en aquest sentit diria que Montserrat ha anat en la mateixa línia, que és la de dir, segons la doctrina social de l'Església, és important que els ciutadans a través del vot expressin la seva opinió. Això ho hem fet perquè la legalitat actual ho permet això, el 27 de setembre, vull dir, i aleshores la continuació correspon als ciutadans i l'Església respecta i recolza el que els ciutadans decideixin. En aquest sentit, els representants dels ciutadans, que són al Parlament. Anar més enllà d'una opció, desconnexió sí, desconnexió no, etc., no toca a l'Església, perquè això ja són opcions concretes que ha de prendre la societat, que han de prendre els responsables o els representants de la societat elegits democràticament, però com a Església no podem anar ni hem d'anar més enllà d'acceptar el que la majoria ha decidit. L'Albert Riu diu que molts el consideren a vostè líder moral dels independentistes i li pregunta si es pot fer aquesta afirmació. No, perquè jo mai en públic no he parlat d'independència de Catalunya, he parlat de poder votar, però ni jo personalment ni Montserrat oficialment, després ja cada monjo té les seves opinions, perquè, com ha dit l'Artur, és una comunitat també molt plural. Em sembla que feia una comparació amb el conglomerat de la muntanya, no? I per tant, cada monjo pensa, diu i escriu el que creu, però com a comunitat mai no hem fet cap acció oficial a nivell d'estar a favor de la independència, pel mateix que he dit abans.
com a institució d'església no ens toca públicament prendre una decisió sobre això. Després cada monjo personalment a l'hora de votar, a l'hora de decidir, a l'hora de pensar, té les seves opinions i les manifesta. Però com a institució, més enllà de dir que la societat expressi a través del vot les seves opcions, més enllà d'això, Montserrat no ha fet més ni creiem que hàgim de fer més. Vostè ha parlat molt del diàleg. Creu que encara és possible el diàleg entre Catalunya i el govern espanyol? Jo crec que el diàleg és possible sempre i en totes les circumstàncies. És veritat que de vegades hi poden haver situacions molt difícils, però el diàleg és possible sempre. Vinc d'una tradició que és la tradició benedictina, del monaquisme benedictí, que això ve del segle VI, i amb algunes coses podríem remuntar-nos al segle IV, però en tot cas a partir del segle VI. I en el cas de conflictes, sigui entre monjos, sigui entre monjos i l'abats, sigui entre l'abat i els monjos, o sigui entre el monestir i el bisbe, etc., Sant Benet parla sempre de diàleg, i si la primera vegada no surt, doncs parla d'una segona, i si no la segona, una tercera. No hem de desesperar mai de què hi pot haver les possibilitats del diàleg. És veritat que potser en algun moment és difícil i quan hi ha hagut enfrontaments forts potser no es pot reemprendre de seguida el diàleg, però en tot cas jo crec que a nivell del nostre país i a nivell en general d'Europa i a nivell mundial no hem de perdre mai la fe en què el diàleg és possible i les persones en un moment o altre i passat potser els moments més tensos som capaços de poder entendre'ns i de poder arribar a conclusions. El diàleg sempre vol dir escoltar l'altre, fer-se càrrec del pensament de l'altre i que interpel·li en un mateix. I aleshores, quan aquest diàleg ha de portar conclusions, sempre vol dir que també per un cantó o per l'altre, buscant el bé comú, doncs hi ha qui ha de cedir coses, però a través del parlar-lo i del respecte a les maneres de ser i de pensar i del respecte a les persones. En Jordi Sánchez li pregunta si és bo que un cristià es dediqui a la política. Què diu l'Evangeli d'això? Evidentment que l'Evangeli ens parla de la transformació de la persona i ens parla de la transformació, per dir-ho així, encara que la paraula aquesta no hi surt, però la idea és aquesta, de la transformació de la societat per fer un món, una societat més fraterna on tothom sigui respectat, on els petits siguin atesos i es tingui una sol·licitud especial pels petits, pels marginats, etc. Això ens parla l'Evangeli, ens parla, diria, de com millorar cada persona i de com millorar les relacions dels uns amb els altres. Evidentment, una manera de fer això, i en la societat democràtica actual això és necessari, vol dir que també es pot fer a través de les opcions polítiques. I aquí cal distingir una cosa. Una cosa és els responsables de l'Església, que en aquest sentit són, per agafar una imatge que fa servir el papa Francesc, pastors de tots, diríem, tenen una relació fraterna i l'han de tenir amb tothom, i després els membres de l'Església laics, per dir-ho així, que aquests fins i tot el Concili Vaticà II els encoratja a dedicar-se al servei de la societat a través de les institucions polítiques o d'altres institucions, però també a través de la política. Una altra cosa és que l'Evangeli dona unes pautes que no es poden, i que això la història de l'Església ho reflecteix, que no s'identifiquen mai amb una opció política concreta. Vull dir que hi pot haver cristians, i això és una característica que la veiem a casa nostra, hi ha cristians en diverses opcions polítiques. Dependrà molt també de la consciència de cadascú, de la valoració
de les prioritats d'uns i altres, però en tot cas que un cristià es dediqui a la política i es dediqui a la política amb esperit de servei, no per aprofitar-se, per dir-ho així, que l'esperit cristià i l'esperit de l'Evangeli és sempre de servei i d'altruisme als altres, no solament és possible, sinó que, diria, convé si volem fer un món millor. En Carles Vivancos recorda que a l'abril del 47 Montserrat va protagonitzar el punt de partida de la reconciliació social a Catalunya i li pregunta quin paper hauria de tenir avui l'abadia davant les divisions que també hi ha en la societat catalana. És veritat que l'any 47, amb motiu de fer de arreglar el cambril d'antigar la imatge de la Mare de Déu i en aquest moment en deien un tron per la Mare de Déu, es va organitzar tot un moviment a nivell de Catalunya que era les comissions Abat Oliva, que tenien un àmbit general de tot el país, però després hi havia representacions a les ciutats i els pobles, i això va suposar la col·laboració de persones que durant la guerra havien estat enfrontats en bàndols diferents. I en aquest sentit és una de les aportacions que en aquell moment va fer Montserrat. I en aquest sentit Montserrat està en la mateixa línia de voler ser un monestir i en tant que santuari de la patrona de Catalunya doncs també un santuari que sigui un lloc d'acolliment de tothom i de respecte per les diverses maneres de pensar. I no solament això, sinó també pot ser, i és, de fet, hi ha moltes vegades un lloc de diàleg i d'intercanvi de pensaments i de maneres de veure les coses. També la presentació, l'Arturo ha començat amb aquella frase de Ricevete tutti, és una frase de Pau VI, té un context històric significatiu. Quan hi va haver el procés de Burgos, que es van condemnar a mort unes persones, hi va haver una tancada d'intel·lectuals a Montserrat. I aleshores, al cap de poc, la tancada va ser a finals de desembre, la segona setmana em sembla que era de gener, el pare abat Cassià, que era l'abat del moment a Montserrat, anava a Roma i tenia audiència amb el papa per presentar-li un grup de monjos que anava a una fundació que fèiem a Jerusalem. I el pare abat Cassià hi anava amb una mica de por de dir, com que hi havia hagut tot aquell enrenou, no solament a nivell d'Espanya i d'enfrontament amb el règim per causa d'aquesta tancada, sinó que tota la premsa a nivell internacional se n'havia fet ressò i anava amb una mica de por de dir a veure el papa què dirà per això que d'alguna manera has autoritzat i has deixat fer. I la primera salutació de Pau VI a l'abat Cassià va ser vostè és aquell abat tan famós que n'han parlat tots els mitjans de comunicació en aquest moment, i aleshores li va dir rebeu a tothom. I això està en la línia de la tradició també dels monestirs benedictins. El monestir benedictí acollim a tothom que ve, no li preguntem si és creient, si no és creient, sinó que és una persona humana, per tant mereix tot el respecte i tota l'atenció i se l'acull amb el màxim amb una paraula que ve de Sant Benet, en llatí, que humanitas, que no és només amb humanitat, sinó que seria la humanitat més la sopa de ceba. Vull dir, un bon tracte, molt amable i molta atenció, però després tractant-lo bé, que se senti ben tractat a l'hora de menjar, ben tractat en tots els aspectes, un llit còmode, etc. Doncs Montserrat vol continuar sent un lloc de trobada, un lloc de diàleg, un lloc d'acolliment de tothom, i si això contribueix a acostar posicions i a fer que la societat no es divideixi o no es trenqui, doncs estem disposats a continuar fent aquest servei que dic ens ve de la nostra tradició més fonamental o més antiga. Tornem 2 preguntes enrere. En Francesc Portelles diu: cert, un cristià pot entrar en política, però i una monja?
Jo m'he resistit a parlar d'una germana meva d'un monestir que hi ha a prop de casa. En tot cas és molt més excepcional, però tampoc no en la història això ja ha passat, amb un monjo i una monja. Un que va tenir un gran paper en la construcció d'Europa i en moviments cívics d'Europa és Sant Bernat, que era un monjo cistercenc, i en aquest sentit era un monjo de clausura, per dir-ho així, no? I en canvi va tenir molta activitat. O bé, per agafar una figura femenina, Santa Caterina de Sena, que és la patrona d'Itàlia, doncs també va tenir una gran repercussió a nivell social i a nivell polític al seu temps. Caterina de Sena, no recordo exactament, diria que és el segle XIV, i en canvi Sant Bernat és el segle XII. Diria que això està en la tradició, però en tot cas és una cosa molt excepcional, perquè en principi, quan un fa l'opció de ser monjo o de ser monja, i sobretot en la visió clàssica de molta gent d'església, una monja, i concretament si és d'un monestir les veu com a monges de clausura, doncs això et xoca una mica més. Val a dir, però, que no tots els monestirs tenen la mateixa forma de clausura. No podem entrar aquí, però diria, perquè seria complicat i d'altra banda no serviria de gran cosa. Però vull dir que en una de les objeccions que hi ha hagut en alguna de les intervencions d'aquestes monges més mediàtiques de casa nostra ha estat com és que sent de clausura surten i fan el que fan. I en canvi, hi ha clausures que en diuen papals, que aquestes sí que no es pot sortir sense permís, i hi ha unes altres clausures que en diuen constitucionals, que la sortida és més fàcil. De tota manera, torno al que he dit abans a propòsit de Montserrat, respectant que hi pot haver qui ho vegi diferent, els membres de l'Església, en tant que membres d'Església, no els cristians laics, sinó els, diríem, capellans, monges, així per entendre'ns, doncs en principi no ens tocaria prendre opcions polítiques concretes. En el pregó de Santa Eugènia de Ter, que vostè ha fet referència abans, es va referir a la situació dels immigrants. Hi ha algunes preguntes també dels assistents sobre aquest tema. En Joan Ramon Rodríguez diu que s'estan exterminant els cristians a Síria i altres països àrabs. No hauria l'Església de fer molt més per ajudar-los allà? Esclar, això de molt més és difícil de dir. En tot cas, l'Església allà no solament està fent tot el que pot, sinó que a més està patint el mateix que pateixen els cristians d'aquells països d'allà. I des de fora, des d'Europa o des d'Amèrica, s'està ajudant, fins i tot econòmicament, a la gent d'allà, perquè la situació realment és molt dramàtica. I d'altra banda hi ha bisbes, hi ha capellans segrestats per l'estat islàmic, a més de molts cristians, o molts cristians que els fan fora de les terres. Diria l'Església, d'una banda, públicament, per boca del papa Francesc o de molts altres bisbes o patriarques, caps de les esglésies orientals, doncs ha denunciat aquesta situació. I d'altra banda, des de les institucions d'Església, des de Càritas, etc., s'hi és molt present. I a part d'acollir els que fugen, el que l'Església també vol és contribuir a que millorin les situacions dels països d'origen perquè la gent no hagi de marxar dels seus països. Aleshores, això de fer més o fer menys, perdoneu, potser ens hauríem de preguntar cadascú. Jo puc fer més per ajudar aquesta gent, sigui els d'allà, sigui els que venen aquí, i no sols els que venen directament aquests refugiats acollits pel govern, sinó altra gent que ha vingut a través
d'altres països. Jo diria que és una responsabilitat que tots com a societat hem de tenir i tots ens hem de fer d'alguna manera la pregunta de dir jo puc fer alguna cosa per ajudar a resoldre o millorar almenys la situació d'aquesta gent, perquè, repeteixo, és una situació molt dramàtica i amb atemptats pràcticament i morts pràcticament cada dia. La premsa ens en fa arribar alguns aquí, però la situació en aquests països és molt dramàtica. Això, nosaltres tenim un monjo que coneix molt, i ha fet alguna conferència aquí a Barcelona i tot i que viu a Roma ell, que coneix molt la situació aquesta dels països, dels cristians en aquests països, Síria, Iraq, Líban és més tranquil, Egipte. En Jaume Lanaspa diu si en cas necessari estaria disposat a acollir refugiats sirians a Montserrat i si ho podrien fer. És a dir, a Montserrat, des del moment que es va plantejar això i que el papa mateix ens va encoratjar l'Església a acollir refugiats, hem fet dues coses. Una, nosaltres tenim una certa vinculació i de fet hem ajudat diverses vegades a un orfenat que hi ha a Beirut, al Líban, que acullen nens cristians i musulmans, orfes, no solament del Líban, sinó d'aquests països de gent que fugen allà. Aleshores, Montserrat col·labora amb aquest orfenat. I és una de les coses que ja fèiem, però que hem decidit de potenciar més. I l'altra és, en tant que a nivell d'Església a Catalunya s'ha demanat que tot això es coordini a través de Càritas, doncs ens hem posat en contacte amb Càritas per dir, en tant que Montserrat, què podem fer. I de moment encara no s'ha concretat res perquè també per part de Càritas no tenen massa les coses concretes, però vull dir, una possibilitat seria, s'ha de valorar si no és aïllar-los molt, doncs a Montserrat podem acollir alguna família o bé podem tenir mitjans per facilitar que algun pis, alguna casa de fora de Montserrat que els pugui acollir. En tot cas, la disponibilitat de Montserrat, ja dic, des dels primers moments hi ha estat en aquesta doble vessant, la d'ajudar aquests de Beirut i la de posar-nos a disposició de Càritas. En Xavier Lumbiarres, de l'associació Edip Rei, li pregunta si creu que respecte al jurament constitucional i posa 3 exemples, en el dret a la vivenda, el dret a no ser discriminat per raó de sexe o en la llei contra la violència de gènere, i si l'Església ho hauria de denunciar. Evidentment, l'Església ha de denunciar tot el que vagi contra els drets de les persones. L'altre dia em deien, i vaig quedar una mica astorat, que això dels drets humans que abans era respectat, si més no formalment, en tots els països, doncs hi ha alguns països que ja diuen que això dels drets humans està superat. I em sembla a mi que això seria, si realment això fos veritat, que no ho sé, ja dic, ho deia algú que hi pot entendre, però jo no ho he comprovat, doncs seria molt lamentable que ja no es comencessin a respectar els drets humans, almenys en teoria. I aleshores tot el que sigui el respecte a les persones, l'Església ho ha d'afavorir, i tot el que sigui en detriment del respecte als drets de les persones, doncs l'Església evidentment que ho ha de denunciar. Seria partidari de l'existència a Catalunya d'una gran mesquita de referència? En la xerrada meva he dit que en aquest moment la pluralitat religiosa la pluralitat és molt més gran que fa uns anys. Tots els creients de les diverses religions tenen dret a tenir la seva llibertat de culte i els seus llocs de culte. Després caldria veure si això fos una cosa que ajudés a la convivència i a la integració o més aviat dificultés la convivència i la integració.
jo ara aquí diria dret a tenir llocs de culte, sí, una gran mesquita i així, perquè és una cosa que no tinc prou elements per dir sí o no, per les connotacions, és a dir, per les connotacions, per les conseqüències que segons com això es fes podrien tenir fins i tot per la gent del país. Al llarg dels segles, l'Església ha evolucionat i adaptat a la realitat del moment. Li pregunten si podria ajudar a l'islam a fer la seva evolució. Sí, és a dir, si podria ajudar. Jo diria que és molt incipient, però hi ha uns espais de diàleg entre l'Església i l'islam, i hi ha també un moviment dins de l'islam, però és molt minoritari, de moment, que està fent el que els cristians, no només l'Església Catòlica, perquè també abans ho van fer les esglésies protestants i actualment ho ha fet tota l'Església, vull dir, tots els cristians, no sé com s'ha de dir això. En tot cas, per part cristiana s'ha fet un treball de dir la Bíblia marca un camí espiritual, la Bíblia, no tots els textos de la Bíblia s'han de prendre al peu de la lletra, s'ha de veure, i ara no voldria que això fos un títol com aquell del cardenal de Chicago, però per entendre'ns, doncs dona un missatge espiritual i no tot el que diu la Bíblia té el mateix valor històric. Torno a repetir, la Bíblia és un llibre de teologia i d'espiritualitat. Aleshores, dins de l'islam hi ha un corrent intel·lectual que està fent el mateix procés pel que fa a l'Alcorà. I això em sembla que pot donar fruit, però donarà fruit. Els cristians ja hem arribat al cap d'uns quants segles i després de barallar-nos també entre nosaltres i amb els altres, doncs espero que això també podrà donar fruit. I a nivell d'església hi ha entitats que afavoreixen aquest diàleg i aquest procés. Des que hi ha un organisme del Vaticà que ho fa, però després hi ha una altra entitat que té una bona presència a Barcelona, que és la comunitat de Sant Egidi, que està molt compromesa en aquest diàleg amb l'islam. També li pregunten quan veurem una dona o un homosexual a l'Església i amb càrrecs a l'Església. Dit així, he de dir que ja s'hi veuen. Al Vaticà doncs hi ha algunes dones que tenen en el rang dels ministeris, per dir-ho així, vaticans, fins al tercer hi ha el president, el secretari i el subsecretari. A nivell de subsecretari o subsecretàries n'hi ha unes quantes de dones. Quan els veurem més endavant? Jo no soc profeta, no ho sé. En tot cas veig que el Papa està molt decidit a portar endavant la seva reforma, malgrat les dificultats que troba, i en aquest sentit jo diria que no és una persona per fer-se enrere i per tant cal esperar el futur. Per cert, el papa Francesc vindrà a Catalunya? Un altre titular de cardenal de Chicago. Ho dubto. No dic que no, i sé, per exemple, que se l'ha convidat i que li agradaria visitar Manresa i visitar Montserrat. Aquí cal pensar, d'una banda, que el papa és jesuïta, que no ha estat mai ni a Montserrat ni a Manresa, i que, d'altra banda, Montserrat i Manresa tenen un paper important en la vida de Sant Ignasi de Loyola, el fundador dels jesuïtes. Per tant, en aquest sentit sí, però pel que veig, ell més aviat no està tant d'aquestes coses com no va venir pel centenari de Santa Teresa, 500 anys de Santa Teresa, tot i que es pot anar i venir en un dia de Roma, sinó que els viatges que ell fa els hi vol donar un caire més simbòlic i anar, sigui a grans àgores, com ha estat el Parlament Europeu o el Consell Europeu o el Capitoli dels Estats Units o
o a l'ONU, o després anar en països on hi ha violència i on hi ha dificultat, el viatge que ha fet a l'Àfrica o com ha seleccionat també alguns països de l'Amèrica Llatina, o ara que ha anunciat que anirà també a Mèxic. Més aviat són viatges amb un caràcter simbòlic per alguna cosa a nivell molt de transmetre un missatge a nivell de tot el món, no? I per tant, i tenim present que té 78 anys, per això dic que no sé si vindrà a Catalunya. Desig de conèixer Manresa i Montserrat com a mínim, certament que el té, i si el papa Benet XVI, amb el qual té bona relació segons em consta, li explica la meravella de la Sagrada Família, doncs potser això també l'ajudarà a decidir-se, però en tot cas certament que no és una cosa immediata. En Manel Carmona, del Centre Cultural Gitano de la Mina, li pregunta per què creu que la comunitat gitana de Catalunya ha optat per l'Església Evangèlica de Filadèlfia i no per l'Església Catòlica Oficial. No sé, no conec el cas concret. Conec situacions semblants en altres països i, per tant, jo diria, d'una banda, hi ha una... Potser podríem distingir tres aspectes. D'una banda, la profunditat de vivència cristiana que aquestes comunitats poden tenir, que fàcilment poden canviar d'una església a l'altra. Fins a quin punt hi ha una reflexió seriosa de què és ser d'una església, ser d'una altra. No ho sé i no judico, sempre ho respecto, però l'altre és, i això sí que en tot cas hem de fer un examen nosaltres, moltes vegades aquestes comunitats evangèliques tenen unes relacions fraternes, d'amistat, d'ajudar-se els uns als altres, que moltes vegades les parròquies catòliques no tenen. I aquí, te'n repeteixo, potser ens toca fer un examen a nosaltres per veure si no hauríem de constituir, que és el que el papa Francesc insisteix, unes comunitats cristianes que siguin realment com una mena de família espiritual cristiana, que s'ajuden, que es preocupen dels uns pels altres, etc. Això dic, de vegades dona més a les esglésies evangèliques que a les parròquies catòliques, i això fa atraient la pertinença en aquella comunitat evangèlica. I l'altre aspecte és si darrere hi pot haver o no hi pot haver alguna que econòmicament al sud també troben més ajudes econòmiques en aquestes comunitats evangèliques, que de vegades estan molt ben subvencionades des dels Estats Units, i les parròquies van més amb una sabata i una espardenya. No ho sé, però en tot cas, quan veig aquests casos, per mi l'accent el poso en el segon, dir caldria que les comunitats parroquials o comunitats cristianes nostres tinguessin un clima de més fraternitat, perquè la gent se sentís més això en família, compartint la fe cristiana. Estem al límit de temps, però hi ha una pregunta que li fa l'Amadeu Pons, de la Facultat de Biblioteconomia de la Universitat de Barcelona, que em sembla que farà treure paper i llapis a més d'un. Apel·lant a la transparència necessària en la societat actual, li pregunta: on es troba la recepta de la sopa de ceba de Montserrat? La recepta de? La sopa de ceba de Montserrat. Això em sembla que no està escrit. En tot cas hauré de dir al cuiner que val a dir que no és monjo, doncs el cuiner que me la doni, i no sé si la podrem penjar a la pàgina web de Montserrat, perquè potser revelaríem alguns secrets, però en tot cas no està escrita. No sé si l'Arturo, amb la seva perspicàcia, va saber destriar, però em diuen els que en tenen de cuina que no solament és qüestió d'ingredients, sinó que és qüestió de temps i de temperatura. I aquí jo ja, pels ingredients potser els sabria trobar, però el temps i la temperatura de cocció, això se m'escapa. Moltes gràcies, Pare Abat, per la conferència i per les respostes. Abans d'acabar, en nom del Fòrum Europa Tribuna Catalunya i dels patrocinadors, té la paraula final Joaquim Serra, d'Assistència Sanitària. Bon dia a tothom. En nom de Tribuna Catalunya i els seus patrocinadors,
el Banc de Santander i Assistència Sanitària, agrair al senyor Arturo Sant Agustí que ens hagi acompanyat aquest dematí a fer la presentació del pare abat de Sant Josep Maria Soler de Montserrat. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. També, pare abat, moltes gràcies per estar aquest dematí compartint aquesta estona entre nosaltres. Em permetrà que li faci una observació, si és tan amable i me l'accepta. Jo, que soc de Terrassa, quan els de Sabadell parlin del que vull, prengui-s'ho ple de saviesa i moderació. Dit això, ens ha fet una xerrada... Soc de Santa Eugènia. No, jo pel que hem comentat de Sabadell. Dit això, ens ha fet una xerrada sobre l'Església dintre la societat democràtica, les aportacions dels fets religiosos, les polítiques públiques, la societat laica i la societat laica positiva. Tot això ple de saviesa i moderació com d'una persona com és vostè. Agrair-li, repeteixo, que hagi estat aquí amb nosaltres. A tots vostès també agrair-los la seva presència. Sense vostè aquest fòrum no seria possible. Estem a principis d'any i em permetran que els dos desitjos, que tinguin tots vostès un bon any i que l'any 2016 sigui ple de saviesa i moderació com la del senyor, com l'abat de Montserrat, senyor Josep Maria Soler. Molt bon dia a tothom.